Je suis Sébastien Bonnet, le directeur de la station de ski de Formiguères. Bon dia, soc Edith Mestre, la responsable communication et marketing del grup Trio Pirineu. Bon dia, soc Eric Char, el director de la societat Trio Pirineu, avui des de Formiguères. Donc Formiguères, dans le groupe Trio Pyrénées, a fait des investissements. Donc la première phase de cette année, c'est la création de ce téléski, donc en rouleur, de chapelle, pour les débutants. La création d'une piste verte à l'arrivée du télésiège de Calmazei, qui est la panoramique, avec la création de nouveaux canaux à neige pour faciliter l'accès. Et la piste de Petit Galbe à l'arrivée du second télésiège, le Cerf de Maury. Et donc la seconde phase de nos investissements, c'est le remplacement du TSF Calmazei par un télémix, donc cabine et siège en même temps. Ce qui pourra nous donner des perspectives sur l'exploitation hivernale et estivale pour l'été, en enlevant toutes les voitures du chemin pour aller jusqu'au Campo Reis et en créant plusieurs activités à l'arrivée de celui-ci. Donc le démontage de ce télésiège se fera dès la fin de l'hiver, avec la création et le montage du nouveau télémix jusqu'en novembre-décembre pour la saison prochaine. Al mes de gener tenim ofertes al grup Trio Pirineu per seduir el client. Cada dilluns invitem els artisans i els comerçants amb 50% de reducció sota el forfait de guia. Cada dimecres són els estudiants al Cambra d'Asa que tenen un forfait a 17,50 € i cada dijous les dones són invitades a Porta Pimoreis. Alors de fer un balanç de la freqüentació aquí a Formiguères, s'ha de fer dos tipus de balanç. Un balanç per la freqüentació total, som una mica més baix que l'any passat, i la balanç de la qualitat de servei per al client. Sabem que és difícil al començament de temporada va ser una mica difícil, però amb aquesta inversió que tenim aquí mateix amb el teleski de la Chapelle, els clients i els nens són molt contents de practicar l'esquí aquí. Això és un bon senyal per començar un mes de gener amb neu que arriba segur la setmana que ve i amb un altre nivell de freqüentació i una alta qualitat de servei. Jo sóc la Carla Casarramona, de Sallent, i el bus que agafem per venir fins aquí doncs passa per diferents pobles com Manresa, Sallent, Santpedor, Navàs. Aquí és Isidre Argeric, Manresa, Sant Joan i els pobles del voltant. Josep Prat, venim de Girona. Molt bones, sóc en Bep. Aquí tenim en Badó, la Gemma i la Montse, som gironins, venim cada cap de setmana aquí a la Cerdanya, tenim una segona residència aquí a Llívia i venim aquí a Formigueres, com pot ser a les Angles, com pot ser qualsevol lloc d'aquests. El que passa que a Formigueres no hi ha gaire gent, està molt bé, per fer esquí de muntanya és fantàstic, tens el Mortiers, tens el Camporells, els Perics, vull dir, és un lloc fantàstic per poder fer i la veritat, doncs, les pistes i l'entorn és fantàstic. Nous vous invitons tous à venir sur la station de Formiguères, hiver comme été, pour profiter de cette petite station familiale et des sites de Campo Reis. Us invitem a conèixer les estacions del grup Trio Pirineu amb bona neu, bona gent, bon paisatge i bona gastronomia. Us convida a tots a venir
practicar esquí dins una de les 3 estacions de Trio Pirenè, de provar cada una. Cada una té la seva particularitat per les famílies, per als que fan esquí, els més experts, i dins cada una n'hi ha un secret. S'ha de trobar el secret. El secret és l'amor que tenim tot per la muntanya. Això és molt important i de compartir tot això amb vosaltres.